sitios de l'1 d'octubre. Llibertat! Per les companyes de la Borsa. Llibertat! Per les companyes antifeixistes. Llibertat! Per Valentina i Fito. Llibertat! Per els lluites de Tarragona. Llibertat! Per França de Lleida. Llibertat! Per l'Ontana de Molle. Llibertat! Per les companyes feministes. Llibertat! Per Carles de Sant. Llibertat! Per les companyes de Terrassa. Llibertat! Per les companyes de Mariana. Llibertat! La de d'ahir, que ningú la d'ahir, eh? Aquesta cosa. Ara li hem de dir si s'ha pres la cosa. Llibertat! Sí, sí, ens ho ha dit, sí. Llibertat! Les companyes del Moianès i del Baja. Llibertat!